Tornem a estar davant de l'enèsim temporal després del Glòria en el Delta de l'Ebre i malauradament sembla que aquesta vegada el temporal serà de força intensitat. Ja ha trencat la barra del Trabucador, no hem pogut encara valorar els danys, entrarem demà a la tarda per valorar-ho, però ojalà no sigui d'aquesta manera, però sembla que aquesta vegada les afectacions seran serioses a la barra del Trabucador. El més trist de tot això és contemplar ara com les administracions, tant la Generalitat com l'Estat central, es van tirant les culpes els uns amb els altres i la veritat és que no estan fent res en el Delta de l'Ebre. És una vergonya veure la inacció per part de les dues administracions i en particular, i ho hem de dir, per part de la Generalitat de Catalunya, que recordem tenia la partida dels 6 milions d'euros per poder actuar en el Delta de l'Ebre i ara es treuen com a excusa que no tenen el permís del Ministeri per poder fer aquestes actuacions d'emergència. En el Delta la gent està cansada d'aquesta manca de responsabilitat per part de les administracions i en concret de la Generalitat de Catalunya i ja estem cansats de que se'ns enganyi. El que hi ha darrere de tot això no és res més que una manca de voluntat política de voler fer res en el Delta de l'Ebre. El Delta de l'Ebre està deixat per part de les administracions i aquesta és l'única realitat que hi ha. Val a dir que l'única administració que ha fet alguna cosa ha sigut l'administració central, que tot i que va fer unes inversions que eren totalment insuficients i curtes, així s'està demostrant amb aquests últims temporals, la realitat és que l'única administració que ha fet alguna cosa i la Generalitat, a part de queixar-se i de donar les culpes a Madrid, han sigut incapaços de voler fer res en el Delta de l'Ebre. I això no és res més, repetim, que una manca de voluntat política. No es vol fer res en el Delta de l'Ebre. Ja estem cansats, les empreses que treballem al Delta, la gent que viu al Delta, que s'estigui perdent un espai d'un valor natural únic en el nostre país, que s'estigui perdent l'activitat econòmica que hi ha en el Delta de l'Ebre i que ens estiguin abandonats com ens tenen abandonats. És una vergonya, repetim, que la Generalitat de Catalunya estigui actuant de la manera que està actuant. També és una vergonya que el Ministeri no s'estigui prenent més seriosament la pèrdua d'un espai tan valuós com és el Delta de l'Ebre. Nosaltres, en concret, les Salines de la Trinitat, continuarem fent els esforços necessaris per continuar tirant endavant. Veurem aquestes afectacions fins a quin punt arriben, però és evident que cada vegada es fa més difícil mantenir una activitat en marxa com és l'activitat de les Salines, de les quals en depenen 60 llocs de treball i tot un entorn natural generat pel mateix procés de les Salines, de gran valor ecològic. Se'ns ho estan posant molt complicat i si la manca de les administracions d'actuar en el Delta de l'Ebre continua, veurem fins on arriba la nostra capacitat d'actuació per poder salvar aquesta activitat i aquest entorn natural. Estem davant d'un problema que fa molts anys que s'està reclamant al Delta de l'Ebre. Fa molt de temps que es diu que el Delta serà el primer espai o dels primers espais que patiran davant del canvi climàtic. Fa molt de temps que tenien que haver arribat aquestes inversions, no arriben, i el més trist, repetim, és ser espectadors d'aquesta baralla entre administracions que no responen res més que manca de voluntat i ara surten perquè estem en precampanya electoral i perquè interessa donar les culpes a Madrid de que aquí no s'estigui fent res. És trist tenir que dir-ho d'aquesta manera, però és la sensació que hi ha en el Delta. Em consta que la taula del consens està molt preocupada per les negociacions que han dut a terme fins ara amb la Generalitat de Catalunya i amb l'Estat i serà el moment de que cadascú prengui les decisions que tingui que prendre, però des de luego el Delta de l'Ebre no pot aguantar més aquesta inacció i aquest abandonament per part de les administracions.